Midó! Senyores i senyors, sóc el Midó presentador. Agafeu el seient que ara és el moment que esperes. Veuràs el món per un forat, amb 3 dimensions i sense digue-ho! A la 1, a les 2 i a les 3! Aquí m'hi quedaré. I em vaig fer una caseta. Sí, la gent diu que tinc el cap ple de pardals. Jo sempre faig màgia de prop, però avui farem màgia de lluny. Senyors, senyors, atenció, perquè ara farem desaparèixer Palamós. Seguidament, d'aquí dins sortirà un conill. Atenció, un conill.